molt maco poder compartir totes les coses bones amb els amics. Les llaminadures i tot això. Va, vinga, canteu-les, us estàvem esperant. Ja hem arribat. Has vist el xai quantes coses porta? No portes massa coses alhora, xai? Vols que t'ajudi algú? No, gràcies. Ja m'arreglaré sol. Tu mateix, li va dir la senyoreta Misha. Jugueu una estona i després us ensenyaré una cançó de la tardor. A què juguem? A fer curses! Exclamà en Fumet. Tinc una idea millor. Juguem a fer pilons de fulles i, de pas, collirem les castanyes de terra. Quina idea més bona, Faluc! És un joc molt divertit i, de pas, endreçarem el parc. La senyoreta Misha tindrà una sorpresa. Per què no vens amb nosaltres? Juguem amb les raquetes? Vull jugar sol, va remugar el xai. Ja veurem com t'ho faràs. Què tens aquí? Què menges? Dóna'me'n un. Sí, un per cadascun. No me'n queden, me'ls he menjat tots. Segur que no en tens més? Au, que et bombin! Anem-se'n! Vinga, jugarem tots a la pilota. No vull, jugaré sol. És molt estrany, aquest. Que t'aprofiti, egoista! Almenys no llencis els papers per terra. Va, home, va! Juguem una mica amb el teu avió. Dóna-me'l, és meu! Cridava el xai. No puc! Estic a punt d'enlairar-me! També és meu. Estic creuant la barrera del so! Què passa aquí? Ell, que m'ha pres l'avió. Jo només volia jugar una mica.
El vull fer volar jo sol. Exclamà la senyoreta Misha. Avui us volia ensenyar una cançó de la tardor, però em sembla que us n'ensenyaré una altra. A tots ens va agradar molt la cançó. Fins i tot el xai se l'ha presa, per fi. Ara us la canto. L'egoista ho amaga tot a casa seva, no deixa res a ningú. L'egoista juga sol, menja sol, tant li és si queda lleig. Ningú no estima l'egoista, tothom es baralla amb l'egoista. Això és l'egoista, punt. I tu, no hi ha cap egoista en tu? Bona nit. Dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.